Tinc desig de posar un telegrama sense cap adreça. Que digui solament, balisa, corre. Llençat per la finestra, pel balcó, des del tramvia en marxa, des del pont, corre, balisa. El món va a la catàstrofe, els dies tenen 24 hores, les persones són altes o baixes, si obres l'aixeta corre l'aigua, si sumes 6 i 14 surt un 20. El món va a la catàstrofe, balisa, si no vens promptament, si no vinguessis. No em deixis que mori d'una angina de pit, d'un refredat, d'una recepta. No em deixis que mori per això per allò, per tal per qual, lògicament. El món va a la catàstrofe, balisa. S'obrin els sexes com si fossin ostres per la perla de la virginitat. El món va a la catàstrofe, balisa. Dits bruts de nicotina de tabac ros separen les cuixes de friner. El món va a la catàstrofe, balisa. A mi em sembla que és verge, aquesta noia. Vostè què hi diu, doctor? El món va a la catàstrofe, balisa. Home, la veritat, jo crec, en canvi, més val que ho deixi estar. Com vostè digui. El món va a la catàstrofe, balisa.